El cementeri de l'Alcúdia s'ha adaptat a les circumstàncies actuals per tal de poder complir les mesures de seguretat i sanitat durant la celebració de Tots Sants. A través d'una app dotada d'un comptador, els membres de Protecció Civil comptaran tant les entrades com les eixides del personal, i així els veïns podran saber l'ocupació real en la pantalla situada a la porta o des de les seues cases, perquè l'aplicació estarà connectada a la portada de la web municipal, l'alcúdia.com. El control d'aforament és una de les mesures principals de l'operatiu que ha dissenyat l'Ajuntament del municipi per a garantir la seguretat de veïns i veïnes i que es va posar en funcionament el dimarts 27 d'octubre fins a dilluns 2 de novembre, tots els dies amb el mateix horari, de 9 del matí a 6 de la vesprada. Estem pròxims al dia de la festivitat de Tots Sants. L'Alcúdia s'ha preparat per a complir totes les mesures de seguretat necessàries i, a banda, ha portat una innovació tecnològica. Explica'ns què heu fet en l'Alcúdia per a preparar el cementeri. Com tots els anys, ens preparem per a enllestir i deixar en perfecte estat de revista el cementeri. Hem netejat l'interior, hem pintat, hem netejat i preparat tots els accessos. Però enguany, donat la circumstància en la que es trobem i seguint les instruccions de la Conselleria de Sanitat, per a allò de controlar bé l'aforament permès, que en el nostre cas el que ens permet la Conselleria era de 1.000 persones dins de tot el recinte del cementeri inicialment, veiem la manera de dur un control d'aforament, allò que es diu online, en línia, al moment, a l'instant. I mitjançant una aplicació, una app connectada així a la central de l'Ajuntament, les persones de Protecció Civil que estan a la porta del cementeri controlant els accessos al mateix saben en cada moment quanta gent hi ha dins del recinte del cementeri, quantes poden entrar, i en temps real sabem en tot moment quina és la situació en la que u es troba. Si, per exemple, volen anar ara a visitar el cementeri, saben si ara va, quanta gent hi haurà, quanta gent es pot trobar i fins a quanta gent pot haver. Això ve a suplementar les mesures que també ens han indicat del metro i mig de distància entre les persones, de grups de només de 3 persones, i al marge de l'Ajuntament també enguany ha reforçat allò que es diu, evidentment, la neteja. N'hi ha 2 persones tot el dia, perquè l'horari enguany especial va ser des del dia 27 fins al dia 2, són 7 dies ininterrompudes, en horari de 9 del matí i 6 de la vesprada, i les 2 persones de neteja estaran tot el dia netejant. Tots els utensilis que n'hi ha, d'escales, de fonts, de serveis. Jo crec que entre tots anem a aconseguir que enguany la seguretat siga dins del cementeri, siga màxima. Però, com dia abans, l'aforament permès són 1.000 persones. Havíem inicialment autoritzat que foren 500, però a la vista de les últimes dades que ens han donat de salut pública en quant a la situació del Covid a l'Alcúdia, en el banc que acaba de signar fa apenes unes hores, aquest aforament màxim va ser de 300 persones. També com a informació, fins a ahir de vesprà, a les 6 de la vesprà, havien ja visitat el nostre cementeri 800 persones. Per què ho sabem? Perquè ens permet aquesta aplicació saber quanta gent ha entrat i en quin moment i en quines hores han anat passant pel cementeri. En aquests dies, la veritat és que devem d'apel·lar a la responsabilitat i a la consciència de les persones. Sabem que tots volen celebrar aquest dia, volen anar a veure els seus difunts, sí. Però el més important és la seguretat i tindre sempre consciència. La festa de Tots Sants és una tradició en la que totes les famílies tenim la tradició i la costum d'anar a visitar els cementeris, els nostres éssers estimats que estan allí. I és una tradició que tenim que seguir mantenint i cuidant, però això sí, enguany tenint moltíssima cura, aplicant allò de la màxima responsabilitat. Jo estic repetint cada dia i reiterant que aquesta responsabilitat té que ser compartida,
Evidentment, les administracions tenim un percentatge molt més elevat de responsabilitat, però aquesta responsabilitat té que ser compartida, perquè és l'única manera, l'única, que entre tots podem salvar i eixir d'este malson que està seguint la crisi sanitària provocada per la Covid. I ara, avui, ja, bueno, la gent està portant-se com toca, està fent tot correcte, podem donar les gràcies, que estan amb ell, que la gent va al cementeri escalonadament. Tinc que dir que he sigut, jo he fet un parell de visites ja des de que està obert l'horari especial al cementeri. La gent té un comportament, ho dic de veres, exemplar. Guarda primer una cua, cua que n'hi ha distància entre les persones que estan guardant la cua. Prèviament a entrar, els efectius de protecció civil, de l'agrupació local de protecció civil, es pren la temperatura, es dona el gel hidroalcohòlic perquè netegin les mans i es diuen cada moment, es expliquen les instruccions i diuen cada moment si ja poden entrar, si han d'esperar i quin és el procediment i el protocol que n'hi ha que seguir dins. Amb la qual cosa jo crec que tinc que dir i reconèixer que fins ara ha funcionat molt bé, no tinc cap dubte que d'ací als dies que queden, el dia 1 i el dia 2 també, va ser el comportament exemplar, perquè la gent sap que es juguen molt. I jo crec que la gent cada vegada més, i en un percentatge elevadíssim, és molt responsable i més en una visita al cementeri, que és una visita que on els sentiments més profuns afloren i on la gent trau, en aquest cas, el millor que té a dintre. Quedaria tornar a recordar fins al dia 2 la gent de l'Alcúdia que vulgui acudir al cementeri té l'aplicació i també en el portal web, també veureu, anem a recordar on poden fer-ho exactament per acudir en precaució. En la web de l'Ajuntament, en www.lalcudia.com, pot entrar i ahir veurà en cada moment, entrant a l'aplicació, sabrà en cada moment la situació, en allò que es diu en temps i resultat, en quina situació es troba en quant a aforament del cementeri. I podrà decidir, dintre de l'horari de 9 del matí a 6 de la vesprada, quin és el moment més oportú per anar, per evitar embossos, aglomeracions, però jo crec que això, jo crec que a partir d'ara, ja no per enguany, sinó jo crec que per a un futur, aquesta aplicació va ser de molta importància i fonamental, ja no tan sols per al cementeri, jo diria que per a molts espais públics. Aleshores, que seguixin les instruccions que hem donat a través de les nostres xarxes socials, tant el Facebook de l'Ajuntament com el WhatsApp de l'Ajuntament, i que entren, per favor, i que seguixin les instruccions a través de la web i veurà com funciona perfectament.